xatejar a qualsevol hora, a qualsevol part del món i amb persones nadives, ja sigui a través de missatges, trucades o videoconferències. Això és el que es pot fer a través de la nova aplicació Let's Blablà. Jo necessitava practicar idiomes, jo vaig buscar per la xarxa i l'únic que vaig trobar van ser eh, pàgines web que t'ajudaven a practicar. Però se'm va ocórrer doncs, crear una aplicació per poder practicar on vulguis i quan vulguis eh, i gratuïtament poder practicar un idioma aprofitar la tecnologia per, perquè hi hagués una manera àgil, ràpida, de 5 minuts que tens, d'una estona que puguis robar mentre vas en cotxe, mentre estàs assegut esperant, per practicar. I no només practicar un idioma, sinó també trobar parelles lingüístiques amb els mateixos gustos o àmbit professional. Tu, per exemple, ets un professional que vols practicar eh, anglès, comercial, o bueno, qual, de qualsevol idioma, un tema específic, els metges, pots buscar metges d'altres països per poder practicar terminologia d'aquella aquell, afició o de la teva població. Estem trucant a l'usuari? Ja, ja el tenim en línia. Aquesta aplicació Durant mòbil tot just minuts, acaba de néixer i espera a pagant, ser útil per totes aquelles persones que busquen i, si practicar ja no una llengua no. en el seu temps lliure per mitjà Hola. de la tecnologia. Doncs,